setmana del 18 al 22 d'abril, l'Escola Santa Maria dels Apòstols va viure la seva quarta jornada d'art, que donada la proximitat amb la Diada de Sant Jordi, ha estat dedicada a la tecnologia i al Quixot. A primària, aquesta edició de la jornada d'art ha estat més que mai envoltada de tecnologia. Al llarg del dia han pogut utilitzar els ordinadors i les tauletes per endinsar-se al món digital. Tallers, activitats amb realitat augmentada, realitat virtual, videoconsoles, robòtica amb Lego, Widu, Scratch, aplicacions educatives i lúdiques online. I com no, una gincama, en realitat augmentada ben quixotesca. A més, per celebrar la Setmana del Quixot, han realitzat un taller creatiu on han dissenyat un punt de llibre molt original. A l'educació secundària, els matins s'han viscut amb una jornada tard. Una gincama de realitat augmentada relacionada amb el Quixot, música amb tauletes, programació amb Scratch i la sempre divertida zona de jocs i experimentació amb les ulleres de realitat augmentada. A les tardes, el Quixot s'ha convertit en el fil argumental de totes les activitats. Frases fetes, dites i endevinalles, un passapalabra quixotesc, un taller de cuina manxega, figures del Quixot en tangram, còmics, punts de llibre, matemàtiques del Quixot, pàgines web, construcció de molins de vent i moltes altres activitats divertides. I ara així, només ens queda començar a engegar motors per preparar les jornades del proper curs. Cause I'm missing more than just your body. Oh, is it too late now to say sorry? Yeah, I know that I let you down. Is it too late to say I'm sorry now? I'm not just trying to get you back on me. Thank you.